Benvinguts una setmana més al Sense Pròrrogues i estos per repassar l'actualitat esportiva dels equips catalans, els de casa nostra. Som-hi! Som-hi! Bon punt del Sabadell, a una plaça complicada, com és sempre el Cartago Nova, bones aturades de Foli, important a l'eix, mantenir aquesta porteria a zero. Bones sensacions a un camp difícil. Sí, i sobretot mantenint distàncies amb l'Atlético madrileño. El partit en si no va tenir gaire més cosa. Aproximació, 0-0, avorrit, però doncs un punt que a la llarga ha de ser bo. Però, Aleix, vam tenir molta polèmica, no? Moltíssima, perquè a la segona part, a un servei de porteria, jo crec que va ser una confusió entre Foli i Bonaldo, perquè al sacar, Foli va fer un lleuger toc de pilota i Bonaldo no ho va interpretar bé i la va parar amb la mà, i a partir d'allí l'àrbitre, que no va xiular penal, que és el que jo no acabo d'entendre. És un penal claríssim. Que em perdoni a mi la parròquia arlequinada, però és un penal de llibre. Sí. Jo recordo un antecedent a la Champions l'any passat, sí, que va passar això a uns quarts de final de la Champions i l'àrbitre va dir que no va assenyalar aquell penal perquè això no es pot pitar a uns quarts de final de la Champions. Potser a primera federació sí, Potser sí. No sé, jo soc partidari de que els jugadors han de saber les normes i, sí. De fet, intel·ligent és Urri, que quan just Bonaldo toca la pilota amb la mà, gira ràpidament a l'àrbitre per dir soc conscient de que això pot ser penal, espero que no el xiulis. De totes formes, que ens diguin l'opinió als comentaris. Sí, la nostra és clara, per nosaltres és penal. El pròxim partit del Sabadell a casa contra l'Algeciras dissabte a les 2 del migdia. Un horari estrany i és un partit que porta uns precedents amb bastanta polèmica perquè al partit d'anada 13 grogues, 3 vermelles i 2 penals. Va guanyar el Sabadell 1-2 a la Nova Creu Alta, volen ser encara més líders. A veure si la gent s'anima als comentaris. No només a ficar potser el resultat, sinó quantes targetes, quants penals pot haver. Podem tenir festival, no? Perquè vists els antecedents, següent partit, expliquem ara el 140 aniversari del Nàstic, que el va frustrar l'Antequera després d'un partit amb una mica de polèmica perquè es van avançar els andalusos amb un gol de Javi Antón, això sí, 3 minuts abans, Sergio Santos, que va marcar un cacau des de fora de l'àrea. Com l'enganxa, És una barbaritat. Però hi ha un jugador del Nàstic al terra amb un altre de l'Antequera. Sí, s'estan agafant, van al terra. Una baralla d'aquestes típiques a l'àrea petita, l'àrbitre que no xiula res, però anul·la el gol perquè el jugador del Nàstic està avançat. I impedeix que el porter pugui veure la trajectòria de la pilota. Per mi, ben anul·lat. Per mi, jo crec que no, perquè el porter arriba a fer el moviment amb el braç. Per tant, és el que no acabo d'entendre per què l'anul·la. Però vaja, para gustos los colores. La distància entre porter i el jugador del Nàstic és mínima. Però va al pal del porter. Jo, per mi, acerta el VAR entrant a canviar la decisió de l'àrbitre perquè sí que havia donat primer el gol. A part d'això, bueno, poca cosa més, tot i ser un dia especial, una anecdòtica xilena de Jaume Jardí que va anar a la fusta i poc més. A partir d'ara, el Nàstic, que juga contra l'Eldense el dissabte a 7:15 de la tarda, on el partit de la primera volta va ser tot el contrari, perquè el Nàstic va guanyar l'Eldense i ara les dinàmiques són contràries. Sí, o sigui, veient ara com ha anat la temporada, un Nàstic que va guanyar al nou estadi 3-0 i ara l'Eldense que té opcions, inclús perquè té un partit menys, de posar-se tocant allí al Sabadell, i el Nàstic que està a un del descens. I el motiu principal, Aleix, és aquesta irregularitat que tenen els de Parralo, perquè són capaços del millor i del pitjor. Totalment. Si guanyes al camp de l'Atlético madrileño, això no pot passar. I un dia tan especial com el 140 aniversari, és que i va haver bon ambient, va haver tifo, el nou la gent va respondre. La gent respon i la plantilla no, així que han d'apretar. Europa 2, Torremolinos 3, derrota de l'Europa a Can Dragó. S'estan deixant molts punts, de fet, només n'han sumat 3 dels 12 possibles, una xifra que si vols estar alarmant, és una xifra alarmant. Per fer playoff a casa no et pots deixar gaire més punts. I una xifra camuflada pels bons resultats fora de casa. Sí, però totalment. Tard o d'hora això s'haurà d'anar equilibrant, família europeista. Per tant, moment d'apretar els dents a Can Dragó. Pel que fa al partit, a l'afegit de la primera meitat s'avançaven els visitants mitjançant Camacho. A l'inici, a la represa, Gori, que feia el 0-2. Allí ja a Can Dragó ja començaven a tremolar una mica. Jordi Cano, que complia 100 partits, va xutar un penal, el va aturar el porter
bastant mal executat. I poc després, als pocs minuts, el germà Àlex Cano marcaria a la sortida d'un córner que servia el seu germà Jordi i ja a partir d'allí, doncs, un partit una mica trencat, anades i vingudes, i Pito Camacho, doncs, un habitual pel Torremolinos, al 98, que feia la mig sentència perquè posava l'1-3 al marcador, després Maícas faria el 2-3 final i amb aquest resultat doncs, va acabar el partit. El pròxim partit a l'eix de l'Europa és un Marbella-Europa, dissabte a 1:45 de la tarda, oportunitat d'or per Dani Benítez, almenys per compensar aquesta derrota, perquè el Marbella és un equip desahuciat a hores d'ara, per tant ha de ser un 2 sí o sí. No sé si algú s'anima amb una porra als comentaris, que ens ho expliqui. A la primera volta, recordem, victòria escapulada per 2-1. Repassem ràpidament la classificació. El Sabadell és líder en solitari, 47 punts. El persegueix l'Atlético madrileño amb 44, l'Europa amb 41, l'Eldense també 41 per un partit menys i tanquen posicions de playoff el Cartagena amb 38 punts. El Nàstic, doncs, que està 14 amb 33 punts, tan sols a un del descens. Saltem ara a la segona federació, on vam tenir una jornada on els resultats dels equips catalans van ser prou correctes pel que podria haver set, i comencem amb el Sant Andreu Atlètic Lleida, no, Rubén? Líder en solitari el Sant Andreu, 1-0 davant l'Atlètic Lleida, gran ambient al Narcís Sala, que sempre que l'equip ho necessita, doncs l'afició està allí per respondre. 1-0, gol de Pau d'Arbre, després d'una sortida horrorosa de Pau Torres, que el seu doncs no ha set mai el joc de peus. No sé quin I el Sant Andreu, que no va deixar l'Atlètic Lleida, és que ni atansar-se a la porteria d'Iñaki. Jo vaig estar al camp, vaig estar al gol nord i no comptabilitzo un xut a la porteria del navarrès. 3 punts vitals, líders en solitari, al Paloma estan de festa. I molt bon ambient al Narcís Sala, precisament per aquesta comunió amb l'afició del Lleida, però a part d'això, el barri de Sant Andreu que respon, conscients de que el seu equip s'ha posat líder després de l'ensopegada del Poblense i que a hores d'ara, per mi, el Sant Andreu és el clar candidat a l'ascens com a líder. Totalment. I toco fusta perquè així sigui, perquè crec que els altres equips catalans no li podran seguir el ritme. És que és un equipàs. El Barça Atlètic, que guanya fora de casa, 0-2 contra el València Mestalla, això sí, patint fins al final, perquè els gols van arribar al minut 85 i al 92, mitjançant un habitual ja del Barça Atlètic, i és un fitxatge d'hivern, que és ni més ni menys que Joaquín. Això sí, el Barça Atlètic que va comptar amb avantatge numèrica des del minut 60, després de que Lucas Núñez fos expulsat per vermella directa. Bueno, un gran triomf dels de Belletti, visitant, no? Sempre diem, han d'espavilar quan no són locals, doncs aquesta vegada més 3 pel Barça Atlètic. Estan de dolç també a la capital de la Garrotxa, 3-0 davant l'Andratx, hat-trick de Rubén Henry. Gran davanter, bones combinacions. I a cada gol millor. Sí, molt bones associacions entre els olotins, Pau Salvans, Nuja, també connectava per allí, amb Marc Mas, i finalment doncs, qui va tocar executar aquestes ocasions va ser Rubén Henry al minut 2, al 19 i al 70, ni més ni menys que 3 gols per donar la victòria a l'Olot. I després de 3 partits, l'Espanyol B, que torna a guanyar, ho va fer al camp del Porreres, que no deixa de ser mai un desplaçament complicat, però els pericos que van saber fer la feina i mitjançant Gómez, que sumaven els 3 punts i ara estan a tan sols un punt de playoff que el marca el Reus Futbol Club Ramis. I victòria molt meritòria del Terrassa perquè visitaven el camp del Cué, però el Torrent venia de guanyar l'Espanyol B i també volia puntuar a casa. Tenia 2 partits seguits a casa que podia encadenar una bona dinàmica, però no va ser així. Doncs Oriol Alsina, al vestuari, els va dir o espavileu o aquest partit se'ns complicarà. Al minut 1, Nahuel Arroyo caçava una pilota dins de l'àrea, feia el gol i aquí ja no es juga més. No es juga més futbol. Tornen a guanyar els egarencs després de 6 partits i us volem a dalt. Girona B i Barbastro, que van empatar en un partit on el punt és insuficient pels dos conjunts. Això sí, es van avançar els aragonesos ben aviat amb un gol de Toni Gavarre i la reacció gironina, que també va ser pràcticament immediata perquè al minut 11 González empatava el partit i, com hem dit, un Girona B que està en zona de ningú, però més pendent de la part de baix que no pas de la de dalt, per tal com van començar la temporada, que va ser un inici molt positiu pels gironins.
I qui ara està patint és el Reus. Derrota 2-1 davant l'Atlético Baleares. Obria el marcador Moja Keita, Aleix. Amb un gol de bandera perquè entrava a l'àrea, feia el que volia amb la defensa del Reus. No sé si se'n va de 3 o de 4 jugadors. És la facilitat per no perdre la pilota i seguir i marcar. Brutal Moja Keita. A la mitja hora, 1-0 pels Balears. 2 minuts després, al 32, Kenneth, un habitual pel Reus, empatava el partit, però després feien els segons el Baleares, després d'un mal rebuig de la defensa reusenca, 2-1, tornen a perdre els del Reus, llavors 3 punts dels últims 9. El moment de forma, Aleix, no és el millor. És un moment delicat precisament per aquests punts que s'han anat deixant i això ha fet que els rivals de la zona baixa cada vegada estiguin més a prop del playoff. Té a tan sols un punt l'Espanyol B i 3 l'Alcoyano. Per tant, els de Reus, si no es posen les piles ja, el final de temporada pot ser molt dur. Nosaltres seguim confiant, però que ens expliquin els comentaris... Per l'avantatge que tenien al principi de temporada, perquè van començar molt bé, però ara sí que, bé, tots els equips tenen bajons, però, ostres... Una mica més de gasolina, va. Teniu plantilla per estar allí. Ràpidament, la classificació, Aleix. Tenim el Sant Andreu, per fi, líder, ara sí a 3 punts del Poblense, perquè encadena una molt mala dinàmica. Tenim quart el Barça Atlètic amb 41 punts, que jo crec que sí que acabarà fent el playoff. El Reus Futbol Club Radis, 5è amb 39, el segueix de ben a prop l'Espanyol B i amb 36 i 35 Girona i Alcoyano, Terrassa amb 35, l'Olot, que s'allunya del play-out i del descens amb 34 i esfonsat perquè els números no donen a l'Atlètic Lleida amb 23. Obrim el bloc de tercera federació. Victòria, cop de puny damunt de la taula del Badalona. 0-1 a la capital del Pla d'Urgell. Un partit farragós, un partit dur. D'ofici, victòria d'ofici. I guanyar al Mollerussa i sobretot al seu camp costa molt i ho va fer mitjançant un autèntic golaç de Joaco Peñalver, aquests jugadors de carrer, de pista, de que saben que quan agafarà la pilota passaran coses, doncs va agafar la pilota, la va col·locar, la va xutar a l'escaire, la falta, un autèntic golaç per donar 3 punts a un Badalona que és líder a falta de la jornada que s'acabi de disputar. Això sí, una imatge curiosa que ens va deixar el partit entre el Mollerussa i el Badalona és que Jaume Pinyol es va lesionar a les acaballes de la primera part i va ser el propi entrenador de porters, Arnau Carrillo, qui se'l va emportar a braços perquè el bo d'en Jaume no podia ni caminar, tenia el turmell molt inflat i estem a l'espera de que es millori el més aviat possible. A més, dada important del Badalona, Robert Simón, que va complir 200 partits, el jugador del barri de la Salut, que és molt estimat a l'equip escapulat, i també Toni La Rosa, que en va complir 150 amb el club de la seva vida, segons diu a xarxes socials. Són partits, Són partits i ens alegra que jugadors formats a la pròpia ciutat arribin a l'elit i d'aquesta manera. Empat a 1, taules entre l'Escala i el Cerdanyola. Els gols es van haver de fer esperar. Al 87, Pol Sánchez avançava als visitants, als del Vallès, però al 90, doncs qui si no, Aleix. El mateix de sempre. És que ja vam parlar. El tenim apuntat. D'ell. Adrián Expósito, de penal, però també s'han de marcar. Al 90 empatava el partit. I l'últim partit que es va jugar a tercera federació va ser la gran victòria de la Montanyesa contra la Unió Esportiva Vilassar. Visitaven el Xavi Ramon, els barcelonins, i amb 5 minuts, després d'una jugada assajada de córner, on el porter del Vilassar està molt tapat, doncs el xut de Ramela, que entrava i era suficient perquè la Monta s'endués els 3 punts cap a casa i acumulés una de les millors dinàmiques de tercera federació perquè porten 10 punts de 12 aquesta temporada. En canvi, el Vilassar, que acumula 7 partits sense guanyar, no ho fa des de la victòria contundent davant el Lleida per 3-0. La jornada no es va acabar de disputar del tot i és que aquest dimecres tenim partits. Aleix, es juga el Sant Cristóbal, Cornellà. També es juga Vilanova Peralada, el Lleida contra el Vic, la Fundació Esportiva Grama contra el Manresa, partit molt important, l'Europa B, Canvi d'Alet, i després, la pròxima setmana, l'11 de març, a les 4 de la tarda, tenim una Unió Esportiva Dona Hospitalet, horari molt estrany, per tant, a veure com és aquest partit. Evidentment, us informarem aquí, com sempre, al sense pròrrogues. Recordem que no va haver futbol femení, així que saltem directament a la secció de radars. A qui em portes, Aleix, avui? Avui portem el màxim golejador de les 5 lligues espanyoles, que és ni més ni menys que Youssef Ouakiti, el jugador marroquí de l'Atlético Monzón, que tot i tenir 34 anys és un tros de futbolista.
l'hem pogut veure en directe, és una autèntica passada i és que porta, atenció a la dada, 29 gols en 27 partits i només n'ha fet un de penal. Increïble. Per tant, és un davanter mòbil, alt, que remata de cap, 6 partits consecutius marcant, un jugador que ha vingut de primera, segona catalana lleidatana i se'n va anar al Monzón a tercera federació i a partir d'allí, que és com un coet. S'ha mogut per l'Alcarràs a primera catalana, allí ja va fer 21 gols, després va estar 2 temporades a l'Atlètic Lleida, on va fer entre les dues 28 gols. L'any passat al Monzón, amb 35 partits, fa 21 gols, però és que aquest any la temporada no ha acabat i amb 27 partits en porta 29. Un autèntic killer, el que us hem portat fins ara, que n'ha fet més, 34 anys, però és que el bo d'en Youssef, corpulent, ràpid, àgil, tècnic, remate tot, o sigui, caça totes les boles, un jugador a tenir molt en compte i cuidado amb el Monzón, que s'està posant bé per pujar de categoria. I l'altre radar que portem és Rubén Henry, jugador davanter de l'Olot, va anotar un hat-trick aquesta setmana, 27 anys, bona edat, per acabar-te deformant futbolísticament. Va sortir de la cantera de l'Espanyol B, han passat també al Badalona, va estar al Reus, l'Andorra, una mica de trotamons. Va jugar al primer equip de l'Almeria, té 2 partits registrats que s'ha de fer. S'ha d'aconseguir. I aquesta temporada amb l'Olot és la seva segona amb el club de la Garrotxa, doncs acumula 9 gols, són molt bones xifres i és un dels artífecs que l'Olot no estigui patint pel descens i estigui en una zona tranquil·la, noble i ell que va fent gols. Un molt bon futbolista, Rubén Henry. Us l'apuntem aquest també perquè li aneu fent un seguiment durant la temporada perquè porta 9 gols i l'Olot que segueix jugant a la seva i en pot fer més. Acabats els radars, som-hi amb l'MVP, que em sembla que acabem de parlar fa un moment. El radar, oi, Rubén? Doncs l'MVP de la jornada, si anotes un hat-trick, el teu equip guanya 3-0 i tu els fas els 3, doncs Rubén Henry, t'emportes l'MVP de la jornada dels premis sense pròrrogues. Ja ho hem parlat, un jugador que ho remata tot, ho caça i l'Olot està de dolç i ell que ho aprofita. El gol de la jornada, Aleix, per qui és? Doncs aquesta jornada que és pel bo de Joaco Peñalver, que es repeteix perquè fa 2 setmanes també va ser ell, però és un jugador que té un xut de falta exquisit i ho va demostrar contra el Mollerussa perquè el seu xut va treure totes les teranyines de la porteria del Pla d'Urgell. Per tant, Joaco, que ets un tros de futbolista, boníssim. El millor gol de la jornada és per tu. I desplaçament, Rubén, qui és? Perquè és una mica curiós el desplaçament de la setmana, El desplaçament d'aquesta jornada li donem al Lleida Club de Futbol per la seva visita al Narcís Sala, Lleida i Sant Andreu, units per una mateixa i una bona causa. Van estar presents 100 aficionats lleidatans que van anar des de la capital del Segrià, un total de 2 autobusos, i a més, els cotxes particulars, la gent que ja viu de per si a Barcelona, que es va atansar al Narcís Sala, amb dues aficions, a fer pinya, a fer soroll i a reivindicar. Reivindicar veu del que està passant. A més, el partit el van televisar per Esport 3, per tant, la gent va poder veure realment el que està passant. La gent n'és conscient. I el desastre que s'està fent al futbol lleidatà. Per tant, nosaltres com a lleidatans, que agraïm a la Unió Esportiva Sant Andreu pel bonic gest i pràcticament històric, perquè no s'havia vist mai alguna cosa així. Jo crec, Aleix, que el diumenge passat vam viure història del futbol català. Doncs segurament, una tarda que esperem recordar en els pròxims anys. Saltem al partit de la setmana perquè és un compromís molt important pel Reus, perquè s'enfronten diumenge a les 5 a l'Alcoyano. T'atreveixes amb un resultat o què? Comença tu, la pilota al teu teulat. Vinga, va. Doncs el Reus tornarà a sumar de 3. L'Alcoyano també és un equip irregular. Jo crec que el factor casa tirarà bastant. Reus 2, Alcoyano 0. Mira, jo estava pensant i a vegades la millor manera de trencar una mala dinàmica és amb golejades. I a vegades això passa. Per tant, jo dic un 4-1 pel Reus. 4-1, m'agrada, gols. M'equivocaré, però bueno, si no, els amics del Reus que ens ho diguin a comentaris i si ens hem passat, també us ho podeu dir. No hi ha cap inconvenient, perquè l'1-0 també el firmem. Sí, i tant, i tant, i tant. Bé, Aleix, porta'm la samarreta d'aquesta jornada perquè ens n'anem fins a terres alemanyes. Ens n'anem amb un dels clars candidats a la Champions, que és ni més ni menys que el Bayern de Múnich. Per mi és el clar favorit, l'equip de Vincent Kompany. Aquesta samarreta, que és la de l'any passat, tota vermella, que a mi m'agrada bastant, aquest color superpotent,
No sé què et sembla, tu, Rubén. A mi m'agrada Adidas, el Bayern, un equip de categoria. Històric, el millor equip del futbol alemany. I jo coincideixo amb tu per la Champions. Penso que aquest any estarà entre Bayern i Arsenal. Veurem. Però la samarreta xula, com sempre, una més aquí al Sense Pròrrogues. Doncs bé, tot repassat, resums, polèmiques, curiositats... Express us explicarem dimecres via les nostres xarxes socials el que ha passat a la jornada de tercera federació. I poc més a dir, ho no? anem deixant per aquí i ens retrobem la setmana que ve, al Sense Pròrrogues.